Benvinguts al nou canal de YouTube dels historiadors d'Espardenya de Salt. En aquest canal us volem presentar bocins d'història del poble, però no una història normal i corrent d'aquestes que llegiu en llibres, sinó històries d'aquelles que no surten en llibres. Us volem presentar indrets, us volem presentar coses, us volem presentar curiositats. Tot el que no sapigueu del poble, o que us penseu que sabeu i potser no sabeu. Em dic Jaume Prat, soc historiador d'Espardenya. Doncs jo soc l'Albert Artacho, un altre historiador d'Espardenya, i l'objectiu d'aquest canal és que les coses que apreneu d'aquí les pugueu després observar en el poble, ja sigui quan camineu o si aneu amb un objectiu concret d'anar a mirar. Aquest projecte d'historiadors d'Espardenya de Salt ja va començar l'any passat, amb l'unió casual de dos historiadors del poble. Aquesta va començar amb el manteniment de carretons que hi havia a la fàbrica com a gros. Després van passar a fer alguns articles per a la revista local de la Farga de Salt. I després ens vam posar en un projecte molt interessant que us explicarà el meu company. Tal com us ha dit el meu company l'Albert, és un projecte que va començar completament per casualitat. Va ser trobats els dos i començar a tenir idees i ganes de fer coses i mirar pel poble. I, com us ha comentat, la cosa ha acabat amb un macroprojecte que es diu Buscar les campanes de Salt. Perquè per que feu una mica de dentetes, sabeu quantes campanes hi ha hagut a Salt a la seva història? Aquest és el tarannà una mica d'aquest canal. De fer-vos dentetes, de donar-vos píldoles d'història. 100% història d'Espardenya. Ja ho veureu. Amb aquesta presentació d'aquest nou canal de YouTube, Història d'Espardenya, Historiadors d'Espardenya, també us volem demanar la vostra col·laboració. Si teniu alguna idea, coneixeu algun lloc curiós del poble, coneixeu històries, coneixeu el que sigui, ens ho feu saber, d'acord? I d'aquesta manera podrem ampliar els nostres coneixements de Salt. Al final, la història l'expliquen la gent del poble. Així és que és molt important que vosaltres ens dieu coses que sentiu que teniu, història de família, d'edificis, dels carrers. Totes les coses seran benvingudes. Però el que no val és que agafeu un llibre, llegiu i després us expliqueu una història tret d'un llibre. No han de ser coses curiosíssimes, coses que no se sàpiguen, coses que no surtin a llibres d'història, coses que coneixeu vosaltres. I també ens ho expliqueu a nosaltres. I nosaltres després en fem difusió per tot el poble. Com també petites llegendes o tradicions que tingueu a cada casa. Objectes o el que sigui, qualsevol cosa. Estem oberts a qualsevol idea. Així és que esperem el vostre suport. Per tant, ja ho sabeu, història d'Espardenya 100%. Un dels resultats d'aquest projecte ha sigut la recuperació del toc manual de les campanes de Sant Cugat de Salt. Per això, dins d'aquest canal, també s'ensenyarà com fem de campaners. Campaners no, toca campanes. Toca campanes. Toca campanes. Així és que si ens acompanyeu, tots aquests projectes els farem junts. I què has de dir ara? Història d'Espardenya. 100%. Ens acompanyeu en aquesta aventura? Ens hem deixat la campana!